d'octubre del 2017. Aquesta data serà recordada i estudiada durant moltes generacions. Emprenem un viatge cap a aquells dies que duraran anys, des del prisma d'una ciutat que ho va viure d'una manera molt singular. Calella. El referèndum d'octubre. La paraula octubre em desperta U. Hombre, hubo un buen follón, eso está a la vista de todo, que hubo un buen follón. Pienso yo que es el Día de la Dignidad. Jo crec que l'1 d'octubre ha marcat un abans i un després i que no es pot continuar igual. El referèndum es va començar a gestar quan vam idear tota la infraestructura i estructura necessària per fer la consulta que es va fer el 2010. Arenys de Munt, no? És el punt d'inici, la consulta que es fa a Arenys de Munt i totes les consultes que es van fent després, no? Perquè això recordem que ja ve d'unes consultes populars, no? D'un 9N. Aquesta tarda a Barcelona tornarem a fer història configurant una V que dirà al món sencer que volem votar. Reiterem el nostre convenciment que no hi ha cap solució viable a la greu crisi institucional que travessem que no passi pel diàleg. El dret a vot és un fet normal en qualsevol país normal. Portar aquest nivell de manifestacions de 5 anys enrere, massives, pacífiques, cíviques, exemplars, jo crec que és que a la ciutadania no se li pot demanar més. A qui se li pot demanar i exigir més és en els partits polítics perquè facin pinya i es posin d'acord. Però el que és evident que qualsevol revolució, nosaltres estem fent una revolució, té un cost en vides, té un cost en agressions, té un cost en violacions, en destruccions, en morts, en assassinats. La història ens demostra que no hi ha independència sin una mica de violència, per dir d'alguna manera. Les independències pactades no acaben de funcionar. Nosaltres farem efectiva la república per mitjans pacífics. Si ells volen fer efectiva la unitat d'Espanya per mitjans violents és la seva responsabilitat, però nosaltres no ens desviarem. Victòria! Es feia servir la població, es feien servir a persones que venia de tot un procés, d'una sèrie d'accions, de promeses, de projectes, que una sèrie de persones s'ho van creure i, per tant, van ser dirigides per aquests polítics, la van fer servir a la ciutadania. L'ANC va ser la primera organització que va apostar per un referèndum. De fet, la candidatura electoral de Junts pel Sí no es proposava fer un referèndum perquè considerava que el 9 de novembre ja ho havia estat. Home, sense el 9N no hi hagués hagut l'1 d'octubre, no? Per tant, són tota aquella sèrie de passos que no han deixat fer, que s'han fet i que ens han portat on estem. Molta gent no s'esperava que el govern anava a convocar un referèndum vinculant. Jo crec que es va fer el que s'havia de fer i s'ha fet el que s'ha pogut fer. I sí que crec que no teníem tanta pressa a fer-ho tot en 18 mesos i possiblement haguéssim guanyat més i millor en el temps. Però això requereix molta feina, requereix una feina que no s'havia fet prèviament. Tot havia anat molt ràpid, potser ens podia semblar molt llarg, un període de 5, de 6 anys, però històricament és un període relativament ràpid de mobilització de la ciutadania, de mobilització ordenada de la ciutadania. A veure, però és que aquí no estem parlant d'imposar res, no? És a dir, es tracta... I l'intent, és que senzillament va ser un intent de consultar, és a dir, el que volíem és poder fer un referèndum amb totes les garanties com a culminació d'un seguit de reivindicacions polítiques. Hombre, si es votar en un voto correcto, pues me parece muy bien que lo permita la ley, no un voto que no sea de ley. Ante opiniones diferentes, lo que es de sentido común es que la mayoría democráticamente se exprese en las urnas y en base a lo que hay diferencias pues se decidan tranquilamente.
Les societats humanes s'han anat construint de manera positiva amb el pacte. La societat catalana és una societat absolutament pactista, però no d'ara. Des de l'època medieval, doncs, el pacte ha sigut l'eix que ha mogut la sociedad catalana. El conflicto territorial o conflicto político que se da y que está encima de la mesa en Cataluña no es único en el mundo. Hay muchos lugares y ya vemos como las democracias occidentales, sea en Canadá, ya sea en el Reino Unido, ya sea en Dinamarca, se solucionan en base al diálogo, al sentido común en torno a una mesa. He visto debates, noticias y de verdad yo creo que el que no creía en lo que es la causa catalana, yo creo que tiene motivos almenys per respectar-la. Perquè la meva reflexió sempre era aquesta, tu no pots estar allunyat del que diu la ciutadania, no? I per tant has de saber, a través del teu projecte polític, representar el que la ciutadania t'està dient en aquell moment, no? Perquè si no perds la centralitat, i és el que li va passar al Partit dels Socialistes, no? El Partit dels Socialistes era un dels partits centrals de Catalunya i avui em sembla que és el quart partit, no?, al Parlament de Catalunya. Sí, efectivament. Avui hem celebrat un Consell Executiu extraordinari per ratificar conjuntament amb el vicepresident i els consellers i conselleres en exercici del legítim dret a l'autodeterminació que té una nació mil·lenària com Catalunya a un referèndum que se celebrarà el diumenge, dia 1 d'octubre d'enguany. Sempre vaig pensar fins l'últim moment que els polítics independentistes a Catalunya farien un exercici de responsabilitat, d'autoresponsabilitat i no s'acabaria realitzant una acció il·legal. Catalunya té el dret i té la necessitat de sentir-se un estat propi. I això no pararà el Borbó ni ho pararà en Sánchez. És una trajectòria i una història té Catalunya, és que és una història i una trajectòria de solidaritat, d'un nivell de civisme i de cooperació que sempre és un referent arreu d'Europa. Però jo crec que hem de fer un esforç especial, molt especial, en fraternitzar-nos d'una manera molt clara amb els pobles d'Espanya. Hombre, yo me llevo muy bien con todo el mundo, gracias a Dios, me llevo muy bien, pero no lo veo porque he visto mucha de esto inclusamente entre familiares, porque unos son de un separatista, otros no, y entonces no lo veo correctamente. No lo veo correctamente porque ha roto muchas personas, La gent és la mateixa. Abans no ho estava. Si ara hi ha una certa gent, o hi havia una certa gent abans que optava per la independència i una gent que o passava o no ho era, o li era igual, la fractura hi era igual. Ara hi és, abans no hi era. O si no hi és ara, no hi era abans. Si no hi era abans, no hi és ara. Defensar un ordre constitucional i estatutari o simplement sentir-se espanyol, perquè jo sóc espanyol, igual que sóc català, igual que vaig néixer a Calella era calellenc i ara sóc pinedenc, doncs sentir-se el que un és aquí a Catalunya, ara s'ha normalitzat més, però en aquells dies era un veritable problema. Fracturas en la sociedad las hay por el fútbol, las hay en familias por herencias, cada uno debe asumir cómo se enfrenta a situaciones que generan división, pero digo, aquellas personas que se dividan o que llevan esa confrontación, el problema lo tendrán ellas personalmente, que no sabrán gestionar de una manera racional cómo debe ser el día a día en una sociedad. Pero es que durante 40 años tanto la población española como la catalana hemos sido también utilizados y engañados para ponernos a todos en contra de la población soberanista vasca. Por ejemplo, siempre han utilizado el concepto identitario del nacionalismo para segregar y para dividir al pueblo y enfrentarnos a él. Cataluña es un país siempre donde ha prevalecido el civismo, donde ha prevalecido la convivencia. Por lo tanto, que los ciudadanos digan que aquí hay una fractura social, ya sabemos quién son ciudadanos. La derecha es la derecha i més quan s'extrema més, no? Aquests partits han promogut gent que fins ara havia estat molt integrada a la nostra societat catalana, que traguessin fora un espanyolisme estrany,
que responia doncs, als interessos d'aquests partits que tenen. Aquí hi ha interessos econòmics de fons molt grans i per tant això és promogut. Estem veient determinades accions de Ciudadanos o protegides per Ciudadanos que van encaminades a que les càmeres puguin reflectir una imatge d'enfrontament. És que aquí no hi havia dos blocs que un lluitava contra l'altre. Era un bloc que amenaçava, que pressionava, insultava, que és el bloc independentista, envers tot aquell que no defensava la seva posició de l'independentisme. Catalunya està polaritzada. Això és una obvietat. És a dir, de la polarització a la fragmentació hi ha un pas. Mai he sentit que pel carrer algú me digués alguna cosa. Quan he estat a les manifestacions ningú s'ha encarat amb mi, ningú m'ha dit res. Va pujar una mica la tensió en el moment en què la Guàrdia Civil va començar a omplir l'hotel Vila. Llavors el que vam fer va ser preguntar què és el que hi havia i vam saber que 200 guàrdies civils s'allotjaven aquells dies previs. Des d'un punt de vista militar suposo que era molt correcte perquè tenen una autopista molt propera i perquè a més doncs, és una estructura diguem-ne hotelera molt potent que a l'hivern en gran part està buida. No? Els hotels, vull dir, no han de ser casa quartels. Els hotels han de ser pels turistes. Jo em trobava amb gent que venien de l'hotel Volga i que em deien estic emprenyada, Josep, avui. Què et passa, Ima? Doncs que anem al bufet i tots són pistoles amunt i avall. Això no li agrada a la gent. Educar tota una societat a la cultura de la no violència, fins i tot davant dels desafiaments més greus, quan tens un estat que està disposat a tot, crec que això ens ajuda a fer república, precisament. Les espelmes, clar, eren la... Un dia n'escriurem un llibre de les urnes. I seguim amb més notícies. La Guàrdia Civil i la Policia Nacional segueixen buscant les urnes per al referèndum de l'1 d'octubre. Augmenta la pressió i els controls a carreteres, camins i passos fronterers com la Jonquera. Hem d'entendre que les circumstàncies eren molt delicades i que el que es tractava era, en tot cas, de tenir la suficient prudència i cura com per no posar en risc tota l'operativa. Tots teníem aquella, entre cometes, por de que teníem el telèfon intervingut i al parlar clarament d'urnes o paperetes o de meses o això, doncs, que ens poguessin detectar on teníem guardats doncs, els pastissos o les espelmes. No? Vam haver d'idear una sèrie d'eufemismes per tal de referir-nos doncs, a les urnes, a les paperetes, als col·legis, i cada concepte tenia una paraula clau. Semblen de comunicacions de quan anàvem a infantil i primària. Semblen comunicacions molt senzilletes. Forma part d'una d'aquelles coses que segurament no haguéssim hagut de viure, haver de fins i tot parlar amb aquesta clau quan en realitat senzillament estàvem parlant d'urnes, paperetes. Em sento molt vigilar, creieu-vos si us dic això. Estar comprant al supermercat i veure com el carro sempre està buit d'alguna persona concreta. El clima de persecució gairebé militar, que vam ser sotmesos a tenir un helicòpter que t'està perseguint, que està sobrevolant el pati dels tarongers cada dia, nit i dia, és evident que ensenya unes credencials no només autoritàries, sino violentes de l'estat espanyol. El Estado se está encargando de cercenar las libertades individuales y colectivas para mantener él una libertad malentendida, que le permite abusar de todo aquello que le garantiza someter, manipular a través del miedo. La llibertat apel·la als desitjos més íntims de la persona, el com vol ser, el què vol ser i a la voluntat de decidir. Des del dissabte al matí ja vam entrar dins del col·legi per tal de tenir tot el dia ocupat i aprofitar, i a la nit ens hi vam quedar a dormir també per assegurar la defensa. I ara anirem un moment allà que em diu que els ensenyarem una cosa.
Si us podeu acostar una mica, que us hem de donar unes petites instruccions. Ens comuniquen que ara probablement d'aquí uns moments vindran els Mossos. Han d'anar passant perquè la jutgessa d'Arenys els obliga a anar donant acte, aixecant acte. Us demanem doncs el comportament que sabem tenir, res de cridar ni res, ells vindran aquí, se suposa, a fer la seva feina. El sistema que tindrem és resistència pacífica i cordons lligats de braços, així. Envoltant les urnes. Així. Sobretot, xarxes socials, animeu a veïns, amics i coneguts a estar avui tot el dia al carrer. I sempre cap violència, tranquil·litat, serenor. Els carrers seran sempre nostres. Moltes gràcies. En una jornada com l'1 d'octubre vam tenir clar que havíem de tenir una persona, al mínim 2, a cada col·legi electoral. A nivell de serveis informatius, crec que va ser el desplegament més gran que s'ha fet. I vam poder també observar i copsar el moment en què arribaven les urnes a través d'un cotxe i embolicades amb bosses de plàstic. Jo no em sentia convocat al referèndum per totes aquestes qüestions, per aquesta manca de legalitat que al final conduïa a una manca de legitimitat de les decisions que es pretenien prendre. L'entrada per votar és aquí on estic jo. Si algú porta paperetes de casa, a l'entrada hi ha una paperera molt maca per posar-les a dins, correcte? Intentar que no entrin i que tinguin la màxima estona possible aquí. El moment de goig més gran que vaig tenir va ser molt al començament de tot, quan vaig rebre a tots els observadors internacionals. Hola, buenos días. Era un exercici de plenitud democràtica, de llibertat. Quan jo parlo privadament amb membres del PP europeu, que se't manifesten, molts critiquen la situació, el que passa és que no es volen pronunciar gaire perquè dintre del grup parlamentari després poden ser d'alguna manera mal vistos. Hem d'admetre que això és un club de socis, un club d'amics, i per tant no es trepitgen els ulls de poll. Jo recordo que vaig estar al Parlament Europeu fa un any i pico parlant d'una possible nova Constitució de Catalunya, etc., i discutint amb els parlamentaris, ells em deien una cosa, em deien, escolta'm, nosaltres no farem res, sou vosaltres que heu de fer aparèixer, fer surar la vostra realitat. Tenia previst d'anar a votar a Sant Julià de Ramis, però jo ja tenia informació de la violentíssima càrrega policial que s'estava produint i a més tenia un helicòpter que m'estava vigilant del munt del meu cap només de sortir de casa. Jo tenia molt clar que aquell dia intentarien que aquella jornada no es pogués votar de forma pacífica i normal. Ara mateix acabem de rebre un missatge que no es pot votar en paper. Nosaltres hem entrat a la primera, que no l'havíem tancat perquè se'ns ha bloquejat i per això l'hem pogut recuperar. Estem intentant recuperar, deia, el sistema telemàtic que permetrà votar a qualsevol persona de qualsevol seu electoral. Perquè si tanquen un col·legi puguin anar a votar en un altre i no aquell col·legi es quedi penjat. Llavors, deixeu preferència a la gent amb mobilitat reduïda, diguem-ho així, amb més dificultat. Els més joves al final, per dir-ho d'alguna manera. Ja sé que hi ha gent gran que és molt jove, Val. Es va fer servir a la ciutadania a l'hora d'ocupar els centres de votació d'aquesta acció il·legal. Votarem! Votarem! Hola, però d'on surten, tio? Avui dia 3 mesos. A setmana de mesura del possible o cada gent... Ara no puc, ara et deixo. Ara no puc. Entrar, treure les urnes, treure... No marxarem! La inacció, la no feina dels Mossos d'Esquadra va fer que els policies i guàrdies civils tinguessin d'actuar com a policia judicial i entenc que no van entrar, no van anar picant. Ole, tu!
Por dos collons, tio. A mi no m'agrada la violència. La violència no aporta res i no sóc partidari de la violència en cap etapa o lloc de la vida, ni personal, ni professional, ni políticament parlant. Però és veritat que les eines que tenien els policies i Guàrdia Civil són les que eren. Y es la sensación de que está fallando algo muy grave de raíz. Porque la realidad no es que hayan ido a por los independentistas, han ido a por los demócratas. Ese día votó gente que no quería independizarse y a ellos también los pegaron. En aquells moments, l'1 d'octubre, jo encara estava afiliada a Podemos i defensava el vot que Podemos defensava, però em vaig sentir golpejada, em vaig sentir agredida, em vaig sentir ganes de plorar molt malament. I vaig fer un sí com una catedral, a més un sí així, el vaig aixecar. Van intentar entrar, com que hi havia molta gent i ells eren pocs, van marxar, i cap a les 11 van tornar. Però després sí que van tornar. Vam comptar uns 50 cotxes de la Guàrdia Civil i uns 170 policies. Va ser una jornada de molta tensió emocional i por, una cosa sorprenent, no?, en una votació. Ens venen a carregar, aquí a Sant Cebrià, a una merda de poble. Ens venen a carregar. Sisplau, aviseu la gent, que ens venen a carregar a Sant Cebrià, que som molts. Som gent pacífica, només volem votar. El que van fer les forces, els cossos i forces de seguretat de l'Estat era complir un requeriment judicial. Vam muntar un cordó policial i potser van estar aquí durant 3 hores i mitja o 4. La gent més jove ens van posar davant de tothom i clar, som els que vam rebre més. Què? Vol de riure, desgraciat, o què? Jo vaig patir, un parell de cops de porra i quan ja estava allò que no podia més ja em van agafar, em van tirar a terra i em van treure de tot el grup. I va arribar un moment, jo tenia el meu pare a dintre, i quan va sortir, és que tinc la imatge d'aquell dia, va sortir el meu pare rodejat de 10 policies. El meu pare és pobre, un home baixet, sense cap mala intenció de res, mai ha fet mal a ningú. Rodejat de 10 policies. I jo aquí em vaig desmuntar, vaig dir... És que si el toquen, que tampoc podia fer res, perquè tenia davant 14 tios, així i així. És propi d'estats autoritaris tenir policies que actuen d'aquesta manera i tenir sistemes judicials que no ho han perseguit. De alguna manera me movía a recordar situaciones que en Euskal Herria las hemos vivido en muchísimas ocasiones. Crec que són gent que en un moment donat van obeir ordres, òbviament mal donades. Insisteixo, no estaven fent més que la seva feina, que es podia haver fet d'una manera pacífica, sense cap problema, la gent podia haver abandonat i desallotjat els centres
previstos per dur a terme aquesta acció il·legal, i el que es va decidir amb el 90% va ser l'enfrontament. Un company, metge i capellà, em va explicar que estava defensant urnes a Barcelona quan va haver-hi una càrrega policial i va veure un policia que estava per picar una dona gran i s'hi va posar al davant i diu: no te'n dones vergonya? I aquest home, el policia, es va aixecar en aquell moment la màscara davant i estava plorant. Per tant, crec que ells també, en un cert sentit, van ser víctimes. Eren persones en situació límit que s'enfrontaven en un ambient emocionalment molt carregat. Penso en els ciutadans que estaven airats, justificadament airats, però també penso en els policies i penso en ells com a treballadors que estaven en una situació complexa y de estrés. No es que se les fue de las manos, que no es que calcularon mal. Mi lectura es que estaba bien estudiado, que la aplicación brutal y violenta y represión total en algunos colegios a primera hora de la mañana buscaba enviar unas imágenes brutales y de pánico a la sociedad catalana con el objetivo de que la participación descendiera. Yo creo que se podía, por parte del Estado, se podía haber tenido otra actitud de hablar, de sentarse, de llegar a un acuerdo. Y por la parte de los independentistas, pues también fue un poquito fuerte. És que anaven a votar, vull dir, és que no feien res més, i que una gent vestida amb uniformes, amb porres i amb cascos, i anessin a picar aquella gent perquè anaven a votar, és que no s'entenia. Les pitjors càrregues i els fets més greus que van passar allà a la Ramon Llull va ser un cop ja s'havien endut totes les urnes. Nosaltres vam seure davant de unes furgonetes que van quedar allà amb la intenció de dificultar que fessin el mateix en una altra escola, i quan estàvem allà asseguts a terra, me'n recordo un policia molt fort, amb barba i molt alt, va començar a carregar amb la porra. A partir d'aquí, tots els altres es van animar. Jo en aquell moment recordo molta gent passar per sobre, recordo molts dispars d'escopetes i de boles, i quan ja estaven a punt d'arribar a Gran Via les furgonetes que havien aconseguit passar, es van entretindre allà un rato més a disparar, i allà va ser on em van tocar a mi la cara amb una bala de goma. Era una zona on no hi havia perill i en principi on la policia no havia de disparar. De fet, jo estava allà una mica protegint-me, aprofitant tota aquesta situació. I allà vaig rebre l'impacte, ja no hi havia res a fer, estava en un lloc tranquil, no hi havia més aldarulls i seguien disparant. Crec que en aquells moments a la Por Ellos, aquell famós a Por Ellos, els va incidir bastant a l'hora de seguir disparant. En un mundo tan global como en el que vivimos, enseguida empezaron a llegar en las redes sociales imágenes brutales de varios colegios, de varias poblaciones de Catalunya. Era l'hora de posar el menú, com cada dia, i tenia TV3 i estaven donant les imatges, vull dir, de les descargues desproporcionades per part dels cossos o forces de l'Estat, i va coincidir també amb una trucada telefònica de la parella del meu fill, que estaven a Sant Cebrià, i van trucar, la mare d'aquesta va trucar espantada, molt espantada, perquè els estaven fotent llenya, tal com sona. S'ha de dir tot, amb elles no els hi va passar res, però jo va ser aquell moment de veure les imatges, la trucada que tenia aquesta nena allà dintre, i la circumstància que era l'hora de posar el menú, a la mà dreta un guix, davant una pissarra, i en vez del menú vaig escriure el que el cor me va dir en aquell moment. I en aquell moment el meu cor què va dir? Textualment, si no me'l recordo, no servim a les forces d'ordre públic no autonòmiques i tampoc volem els seus serveis. Gràcies, el galliner. Qualsevol lloc té reservat el dret d'admissió, crec que era una forma legítima de protestar per uns esdeveniments que es podien haver estalviat perfectament. Vaig veure aquelles persones, dones grans, homes joves, rebotits d'una manera i apalissats d'una manera que no, indiferentment que haguessin sigut d'aquí o haguessin sigut de Valladolid o de Salamanca no, era un no rotund a la violència, així no es pot tractar en el poble. Tots tenien que haver actuat com el galliner, si no són benvinguts, no sou benvinguts, i punto.
I jo crec que aquestes coses el que hem d'intentar fer és rebaixar-ho, no? I buscar com ens podem entendre des dels valors humans que tots podem tenir. No? El que vaig fer és terrible, clar, és terrible. Perquè l'única cosa que vaig fer és, mira, avui no bereneu perquè heu pagat a les nostres iaies. És el que no vaig fer res més. Vam patir una pressió, un escratxe com a persones, i no oblidem que un membre dels cossos i forces de seguretat de l'Estat són persones. Més de 2.000 trucades, entre elles més de 400 amenaces de mort, que els va atendre gairebé totes la Mercè, una per una. El Josep ha patit molt, el Josep i la família, la seva dona, la Mercè, que és una dona de pedra picada, han patit molt, perquè l'assetjament també telefònic i l'assetjament també a les xarxes ha estat brutal. Que em deien de tot, fins que va estar bueno, i amb la meva dona li deien de tot, des de luego. Vejacions, vejanades i coses, vull dir, molt desagradables. Hija de puta, te voy a matar, amenaces de mort, una altra amenaça de mort, te voy a dar por culo, me cago en toda tu puta madre, sinvergüenzas... Si una catalana m'han dit a mi. Viva Espanya, guarra... Això portem tot el dia així. Insults, més insults, me posen l'himne d'Espanya... Jo ja li deia, dic, no, per què? Diu, perquè els vull contestar, diu, perquè entremig, cada 100 n'hi ha una que ens enviaran càrrecs i són coses. No? Criminalitzant-ho tot, la imatge que s'intenta projectar de Catalunya cap al conjunt de l'estat espanyol és una imatge que faci impossible l'empatia. Com vols empatitzar amb uns criminals, amb uns éssers gairebé diabòlics, amb uns personatges embogits, tot això que veiem que ha caracteritzat la projecció del que som cap al conjunt de l'estat espanyol, es fa de fet amb aquesta intencionalitat. Durant tot el dia van estar arribant notícies de ja venen. Els rumors corrien, que si venien cap aquí, sentíem el bromseig dels helicòpters, però el més important, el més substantiu, és que ningú va marxar. Hi havia dues actituds a fora. Hi havia gent contenta perquè s'estava fent la votació i s'estava votant, però també hi havia neguit. Justament al meu col·legi, moltes vegades es van arribar, 2, 3, 4, es van arribar a tancar les persianes, a fer fora la gent protegint el col·legi. No ens posem nerviosos, escolteu-me un segon. Semblava que potser podien venir alguns policies, etc. I per tant s'intentaven cobrir tots els fronts des d'aquest punt de vista. No passarà res a fora. L'únic que acabem de fer és una mida de seguretat que teníem previst per tal de salvar les urnes. A fora hi ha uns guàrdies civils que van de paisà. D'aquesta manera era molt fàcil que entressin aquí dins, perquè són difícils de distingir. Està previst, ho teníem parlat entre tots. A totes les escoles que passi, que es pugui localitzar i que es pugui identificar cossos de seguretat de paisà amb la intenció d'endur-se les urnes, s'han de tancar les escoles. També és probable que passi que vingui la policia, que està passant, que estan cantant aquí, no sé què canten. És evident que és l'equip de megafonia de la rectoria. Recordo un episodi molt clar, jo estava dins de la fàbrica Llobet quan a 6:45 de la tarda arriba un dels rumors de tantíssims del dia, al llarg del dia. En un moment determinat tothom va córrer a amagar les urnes dins de la fàbrica. I és quan es va produir un munt de tots, sabíem perfectament on anaven i nosaltres ja teníem el lloc exacte per guardar a la fàbrica Llobet. Jo recordo una senyora gran que va agafar una por enorme, jo m'hi vaig quedar al seu costat, donant-li la mà, com dient-li, tranquil·la, ja estaré aquí amb tu, no? Perquè t'arriba molta informació contradictòria d'allò que en aquell moment està passant. Ve algú que al migdia em va comentar, em va fer una reflexió, que vaig pensar que potser tenia raó, que em va dir, aquí no vindran a pagar perquè aquí dormen molts. Vaig veure que carregaven per Sant Cebrià, que rondaven per la Vall Alta, no? Vaig pensar, segurament a la gent que es troben pel carrer quotidianament, havent altres llocs per repartir, van a repartir en un altre lloc.
ser un gran moment. Aquelles coses que només passen a Calella. Encara que des de Catalunya sembli que les aigües no es belluguen, que les aigües són tranquil·les, per sota hi ha remolins, hi ha marees, hi ha corrents que belluguen molt. I un dia emergiran. Agrair la valentia de membres de les meses, apoderats i personal de l'administració. Em vaig sentir alleujat a nivell personal un cop vam tancar el col·legi i vam poder donar, doncs, per acabada la jornada a Calella. Yo para mí lo vi de muy mal, en todos los sentidos, porque yo para mí se podía haber votado democráticamente, como Dios manda y ordena, no de la forma que se votó ni con la forma que se hizo todo. L'autodeterminació de Catalunya és més que legítima com a dret, perquè Catalunya és un poble, podria no ser-ho, però ho és. No és només qüestions del passat, sinó que és la realitat actual. Pues que fue algo muy grande, porque se le vio al pueblo, no a los partidos, sino al pueblo, queriendo decidir y decidiendo y haciendo frente a una fuerza militar y con mucha dignidad. Avui, milions de persones mobilitzades fent front a tota mena de dificultats i amenaces, heu parlat alt i clar i heu adreçat un missatge al món. Tenim dret a decidir el nostre futur. Com és possible que el govern espanyol no entengui que té una oportunitat magnífica per enviar un missatge al món, que ha entès el missatge, que té una actitud exemplarment democràtica i que és capaç de posar-se a treballar amb eines estrictament i netament democràtiques per una solució. Per mi estem clarament en un estat més autoritari que no pas democràtic. Ese día el pueblo soberano catalán le dio un ejemplo, no solo a España, sino a Europa y al mundo, que el pueblo organizado se junta para defender la garantía de la democracia y de la libertad de expresión. Segur que tomba, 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 ens podrem alliberar. I bona part de l'equip que vam estar fent el seguiment de la jornada, crec que tots plegats vam tenir com la sensació que havíem d'acabar-ho de viure junts. Va haver un moment que vam sentir que hi havia molta gent que deia anem a l'Hotel Vila, perquè és on s'allotjava un contingent de la Guàrdia Civil. I baixant pel carrer Església veus que comença una concentració espontània davant de l'Hotel Vila. En aquest grup de gent hi havia una mica de gent de tot, gent que volia anar a mostrar el rebuig, gent que realment estava molt esverada i que, òbviament, necessitaven anar a cridar. La gent va reaccionar des del punt de vista més emocional i s'entén perfectament que es concentressin davant dels hotels i es cridessin a la policia, això és obvi. No saben el que han fet, ells? Què s'esperen? Què s'esperen? Si una dona com jo, de 55 anys, ja tenia ganes d'anar a dir-los ara heu de venir a dormir a casa meva, doncs què ha de sentir aquella gent jove amb la sang que li bull? Estic pensant sobretot amb la gent de la Vallalta, de Sant Cebrià i Sant Iscle, que van veure com aquesta gent que residien a l'Hotel Vila i en altres hotels de Calella o de Pineda eren actors directes de la repressió que s'havia produït.
A més, recordo que estaven jugant amb extensibles, amb les porres extensibles, amb armes. Estaven jugant, se les passaven, les portaven a la mà, provocació, mirades d'odi. És una acció-reacció que va ser lògica. Per tant, la policia tenia que haver també mantingut la calma, perquè el que va fer va ser agreujar-ho encara més. Ens estan gravant, és el que volen. Sisplau, marxeu d'aquí, sisplau, no ens feu la feina més difícil. Llavors els Mossos el que van fer va ser demanar-nos que ens posessin, com us deia, ja d'una manera que no veiem les portes de l'Hotel Vila, mica en mica ens van anar acompanyant fins a la cantonada del carrer Bruguera. I estaven aquí, al costat de casa nostra, dormint, rient, tan tranquils, a les seves habitacions, fent-nos fotos, gravant, vexant-nos, escopint-nos. De cop vam notar com que hi ha aigua, però no era aigua, sinó que hi havia allà com uns guàrdies civils que s'estaven pixant a sobre, per dir-ho literalment. Però de cop tothom va començar a córrer. Clar, en aquestes jo tinc una gossa que és bastant gran i molt poruga, saps? Llavors la vaig agafar i a la que em vaig girar, res va ser girar-me i fer 3 passos per anar a direcció a casa meva, vaig notar un home aquí a sobre que em va girar i clar, em vaig trobar un home que era supertotxo, supergran, i vaig pensar, dic, buah, això és un guàrdia civil, dic, amb la cara que portava, dic, aquest em pega, i li vaig dir, por favor, no me pegue, que yo voy a sacar a mi perra, que no voy a hacer nada, que me voy a sacar a la perra y hasta que vengo de mi casa. I la seva resposta és, me da igual. I tal com va ser, me da igual, em va agafar per l'esquena, em va tirar a terra, em va posar el peu a sobre. Clar, tot això, la meva gossa anava bordant. I quan li vaig dir que sisplau que em deixés, doncs va treure com una cosa aquí que en el seu moment no sabia el que era, i quan vaig veure que feia així era com una porra extensible, i d'aquí em va donar la cara, que vaig tenir la sort que em va donar de perfil i no recte, si no m'hagués obert el nas. I va continuar pegant-me, donant-me patades a les costelles, a la cara. A tot això, la meva gossa, òbviament, mai ha mossegat a ningú, que això quedi clar, però al veure que se m'estava agredint i no ho esperava, es va enganxar a la seva cama. El va mossegar i es va enganxar i no es soltava. I l'home, al veure això, va agafar i també li va pegar. En tot això li va pegar tan fort que li va fissurar 2 costelles i es va quedar a terra. ¿Pero qué foteu aquí? ¿Aneu a ajudar? Por favor. Pero que me estáis haciendo daño a la gente allí, hombre. Vale, mira. Por favor, no puc aixecar, no me puedo levantar, por favor. Marxeu, perquè serà pitjor. Ni mucho menos, no, mucho menos tiene que tomarte con nuestro compañero. Què per això?
Avui sortim al carrer per condemnar de forma enèrgica, alta i clara tota la violència generada per l'estat espanyol. No volem que els nostres hotels esdevinguin casernes. No volem que els nostres hotels esdevinguin El que aquestes persones haurien de tenir una conseqüència és evidentíssima, evidentíssim. Des del punt de vista administratiu no em cap mena de dubte perquè, evidentment, qualsevol funcionari no es pot extralimitar amb les seves funcions fent com van fer aquests senyors aquell dia de paisà i perseguint a la gent pel carrer. Crec que la vàlvula d'escape va ser intentar dir, escolta, ja en tenim prou, no podem continuar així, i van reaccionar de la manera visceral. Em consta també que els comandaments d'aquests guàrdies civils també van cridar l'ordre i també internament van prendre les mesures que creien convenients i necessàries envers aquelles persones que van actuar d'una manera en decisió personal, de paisà y fuera de servei. Yo hice una interpelación escrita al gobierno solicitando información, a ver qué había ocurrido porque era del todo incorrecto, y la respuesta era del todo una fake news, ¿no? Decía prácticamente ante la actitud violenta que había a las puertas del hotel, unos agentes que llegaban de trabajar, no que estaban dentro del hotel, recibieron golpes y les arrojaron objetos, y ante esa violencia estos agentes que estaban de servicio actuaron respondiendo proporcionadamente a esa violencia. Van ser víctimes d'un muntatge que per damunt de tot posava la defensa de la unitat de l'Estat i que per tant justificava tenir aquests milers de policies en condicions gaire no inhumanes però molt al límit que feia que en aquell moment sortissin al malà por ellos, que tota la sang els hi bullia. No els hi donem aquesta imatge. Deixem-nos treballar, vinga. Manipuladora! Premsa espanyola! Manipuladora! Independència! El dia 2 d'octubre, suposo que envalentonats o pregonats per els resultats de l'hotel Vila de Calella, van intentar fer el mateix amb els dos hotels on s'hospedaven 500 policies nacionals a Pineda i també a plaça Espanya, enfront de l'hotel, d'un dels hotels on hi havia aquests policies, va intentar la mateixa fórmula de l'amenaça, de la intimidació, de la pressió perquè marxessin. També vaig estar els dies següents a Pineda i els senties i els veies des de dalt i veies les actituds, ho porten a la sang.
policies nacionals a Pineda se'ls aconsellaven que si volien sortir per la nit anessin en grups numerosos per un perill alt d'agressions, de poder patir agressions per part de la ciutadania. Y lo que ocurrió tanto en Calella como en Pineda de Mar, yo creo es que cuando vemos esas imágenes, ¿no?, de como gente desencajada diciendo que nos pidan, que nos dejen actuar, otros con el a por ellos, otros incluso con el saludo romano, que eso ha pasado bastante desapercibido. Quan demà, estan a Pineda, anem a Pineda, vull dir, la gent. I ens vam tornar a sentar, uns quants, ens vam tornar a trobar, què fem, com ho fem, i bueno, espontàniament doncs, es van anar a comprar roses, les que vam trobar, i bueno, vam anar allà i els vam dir si podíem anar cap a la plaça de l'Ajuntament, i allà vam fer un acte de anar entregant roses a la gent, amb música de fons, i la cosa es va calmar, va haver-hi algun discurs, va haver-hi algun Parlament, i la cosa es va calmar força. Sí, ja va ser una cadena, no? Vam anar continuant amb aquesta dinàmica. Un cop ja la vam agafar, que hi vam trobar com una mica una certa funció, sobretot els primers dies, que eren els d'atenció veritable, doncs ja vam dir, bueno, seguim. I el següent dia hi havia una trobada amb l'alcaldia de Pineda. Jo el que crec és que no es va actuar de manera intel·ligent i de manera responsable per part d'alguns dirigents polítics a nivell local. Jo sí que sempre tinc com la voluntat o el punt de dir, bueno, doncs enteneu això, no? Ho heu d'entendre, vull dir, no és que anem contra vosaltres, però és que això, per evitar que les coses puguin anar pitjor, doncs és més adient, no?, que busqueu un altre emplaçament que no pugui crear més enfrontament, no? Les concentracions, les marxes silencioses que es van fer, les concentracions a la plaça, recordo una concentració a la plaça que va ser bestial el dia 3. Com a resposta global s'entén, no? S'entén que després d'un dia com l'1 d'octubre i després del patiment que es va tenir, doncs que la gent d'alguna manera fes algun tipus de manifestació. A la tarda hi havia aquesta marxa que anava des de Sant Pol fins a Calella. Allà ens ajuntàvem amb una concentració que hi havia també a la plaça de l'Ajuntament i la veritat és que va ser molt emotiu. Va ser un dia difícil perquè recordaves una cosa que havia passat feia 2 dies, però bueno, un cop veus tanta gent que s'ajunta per el mateix fet, hi havia molta germanor. La
duresa de la repressió és enorme i afecta tots els col·lectius i les persones. Penso en el professorat, que cada cop s'ha d'autocensurar més quan arriba a classe i molts professors estan directament imputats per processos absolutament impensables sobre suposada incitació a l'odi. Jo no puc fer ciències socials i dir, bueno, no parlo de política, seria el mateix que si un de biologia digués jo, mira, la cèl·lula no la penso explicar, és que em sap greu, però la cèl·lula és una cosa que no. Estamos viendo ejemplos en este tsunami represivo que está viviendo la sociedad catalana en este momento. Como en Sant Andreu de la Barca, por unos supuestos comentarios de algunos profesores, se les investiga y se les imputa por unos delitos gravísimos. La justicia no es igual para todos o para todas y que la justicia lleva mucho tiempo con los ojos tapados. Entonces, cuando una justicia está así, hay alguien que le está diciendo lo que tiene que ver y lo que tiene que decidir. La situació devia ser absolutament complexa, no? És a dir, a mi se'm fa difícil a vegades poder recolzar o no determinades afirmacions perquè jo crec que no tenim tota la informació, no?, del que va passar realment. Va ser una decisió que jo sabia que seria dura, que no era agradable de prendre, però que en aquell moment em vaig sentir en la responsabilitat de prendre encara que fossin poc compresa o gens compresa. Vam quedar 20 persones darrere d'un monitor per escoltar-ho. Altres vam quedar a Barcelona, altres vam quedar a la plaça. Però ningú estava sols, estàvem tots esperant aviam què. Arribats en aquest moment històric, i com a president de la Generalitat, assumeixo en presentar-los els resultats del referèndum davant de tots vostès i davant dels nostres conciutadans el mandat del poble que Catalunya esdevingui un estat independent en forma de república. Això és el que avui fem amb tota solemnitat per responsabilitat i per respecte. I amb la mateixa solemnitat, el govern i jo mateix proposem que el Parlament suspengui els efectes de la declaració d'independència per tal que en les properes setmanes emprenguem un diàleg sense el qual no és possible arribar a una solució acordada. És veritat que des del dia 1, 2, 3, 4, tots aquells dies van començar a haver-hi missatges directes del govern espanyol i també de fora, en el sentit que estaria bé aprofitar aquell moment per obrir una finestra al diàleg. Amb més o menys escepticisme, el meu deure com a president era intentar aquella via del diàleg, per damunt d'altres coses. Era indispensable que perquè hi hagués una finestra al diàleg, i així no només ho deia el govern espanyol, sinó també ens arribava de representants diplomàtics de països estrangers, que no hi hagués cap acte irreversible. Naturalment, haver fet la implementació de la República després de la proclamació hauria estat un acte irreversible que no hauria estat coherent amb aquella voluntat de diàleg. A ningú se li escapa, des d'una lògica absolutament democràtica, que no hi ha altra cosa que seure's en una taula i posar-se d'acord, com a mínim intentar negociar. L'error que jo vaig cometre, vist en perspectiva, és pensar que aquella voluntat de diàleg era sincera. Encara, a data d'avui, vull pensar què es va fer, perquè es va proclamar una cosa, però no es va proclamar, es va fer efectiva, però no es feia efectiva, per tant el que va ser un paripé. Es tenia que proclamar i tenia que haver estat efectiva des d'aquell moment. Si es pren aquella decisió, si el poble ha contestat com va contestar, han de venir del dret. I ara hi ha una desconfiança envers aquests líders que està amagada, però que arribarà un moment de més tranquil·litat, que no serà demà, no serà aquest any, en què jo crec que hauran de respondre davant de la ciutadania per aquest comportament que, sota el meu punt de vista, va ser deslleial. Clar, molts ja hi voldríem ser-hi en aquesta república, no? Perquè volem construir una república per tots i per tothom, des de baix, i que on tothom se senti inclòs, que hi hagi llibertat i que tingui una Constitució de les més modernes del món, perquè l'haurem de fer nova.
una plaça, diguem, que estava en honor a una monarquia espanyola, i la canviem per la plaça de l'1 d'octubre, que representa doncs, tots els valors republicans, els valors democràtics que entenem, els valors doncs, de fraternitat, de dignitat, de col·lectivitat. Anteriorment que el CDR ho presentéssim, ho havíem parlat el regidor Jean Catà i jo mateixa. Fins i tot havíem pensat no tant traslladar-ho a una plaça, sinó que això era una idea del regidor Jean Catà, va dir, si posem una placa doncs, al xamfrà on va haver l'actuació per part de la Guàrdia Civil. Em sembla que era una molt bona idea. Finalment, com que el CDR van dir que en lloc d'allà que fos a la plaça del Rei, nosaltres no vam tenir cap mena de problema. A mí no me pareció correctamente, no lo veo correctamente. Si mi voto la fueran pedido, me fuera negado a que la fueran cambiado porque ya son muchísimos años lo que lleva esa plaza, ya han tratado antes de cambiarla, ¿me entiendes? Y no lo han conseguido. Aquí en Cataluña, España, se están cambiando plazas diariamente. Todo lo que no esté acorde con el tiempo, o que haya pertenecido al fascismo, o que haya pertenecido, pues la gente está indignada y la gente se moviliza para cambiar. Els ferits, els 1.600 ferits de Catalunya, els 14 ferits de Calella, les forces de l'Estat venint aquí estrictament a fer mal i amb una indicació clara d'atemorir, és evident que això ens va demostrar que la democràcia no existeix en plenitud. Les dirigents independentistes van dir anem a totes i d'una manera irresponsable i temerària ho van intentar dur a terme, però després ja no hi havia més, perquè estava clar que allò finalitzava i si algú es pensava que aquell dia, amb aquella pressió, amb aquella actuació il·legal, es podia ficar en jaque a tot un estat de dret, tota una democràcia consolidada, es va equivocar. Que hem de tenir persones a la presó, no? O persones que hagin hagut de marxar a l'exili. Dius, però és que al final de què estem parlant, no? Quin és el delicte de tot plegat? Al final és l'anhel de llibertat d'un poble, en aquest cas, com deia, no? Com a mínim, l'oportunitat d'expressar-se lliurement. Va ser una gran victòria perquè ens va permetre tenir les urnes, les paperetes i sobretot els votants i, per tant, demostrar que el poble de Catalunya era capaç d'autodeterminar-se. Aquell sentiment de comunió, de fer poble, de que els teus veïns i tu penseu el mateix, que sou molta gent que penseu igual i que tot això ho fem per un convenciment que és pels millors drets humans i una manera de viure més digna. El 80% o més continua creient que les urnes i la participació democràtica és el millor sistema per resoldre-ho. Els promotors, els que han liderat la independència en els trams definitius ha estat un partit de dretes. És més, és molt possible que el resultat d'aquest procés sigui que s'acabi construint un partit no de dreta, sinó d'ultradreta, neoconservador i antieuropeu. Ojalà hi pugui tenir aquí darrere la bandera republicana, que ojalà es pugui dir que ja no cal debatre tant de política, debatre tant i cada dia i tan a fons o tan apassionadament, perquè la política ja funciona. Sí que hi ha certs moments de debilitat, no? o de feblesa, o que sembla que t'abandonen una mica les forces, però quan passa això, d'alguna manera tancàvem els ulls, no? I semblava que escoltàvem a tots aquells avantpassats, no? I a tota la gent que clamava i a totes les generacions futures que ens empenyien i no, certament, a banda d'algun moment de debilitat, vam tenir sempre la convicció de que votaríem i efectivament vam votar. Mi mensaje, que sigamos unidos España como seguíamos antes, que tengamos esa unión, que tengamos ese respeto unos por otros y nos respetemos todos. Aquells que em puguin escoltar, que no estiguin d'acord en ser un país, diguem, en aquest sentit, independent. No únicament ho respecto, sinó que ho valoro, des d'un punt de vista que un país ha de ser plural, ha de ser polièdric, ha d'estar ple de matisos. En la Catalunya del futur, el compromís amb la pau i la no violència no és instrumental, és fundacional.
i ha de figurar en les bases fundacionals de la República. Hi ha un canvi general que ja va tenir el seu primer inici, diguem, amb el 15M, no? Que és tot un moviment que té a veure amb l'empoderament. O sigui, els ciutadans han deixat de ser súbdits, sap que té uns drets, també té uns deures, no? Se sap partícip d'allò que s'està construint entre tots, y el 1 de octubre es como una mica un resultat d'això, ¿no? Creo que el 1 de octubre significó la aparición de un pueblo que fue capaz de organizarse, que fue capaz de confiar los unos en los otros para, por encima de ideologías, por encima de siglas, de partidos, por encima de todo eso, defender la democracia. Fue el mayor ejemplo de lo que es la desobediencia civil llevada a la práctica en la Europa occidental en les últimes dècades. Estem treballant pel futur. Aquest futur ha de ser un futur acordat entre tots. Bueno, jo crec que és important que hi va haver tota aquesta part més jove i que hem d'agafar el relleu d'alguna manera.